aquesta conferència s'emmarca dintre del cicle de conferències que ja fa uns mesos que estem fent, que s'anomena Governem l'aigua, i en aquest cas parlarem de remunicipalitzacions, remunicipalitzacions que ja han passat, que han tingut èxit, i remunicipalitzacions que estan per venir i per les quals estem treballant cada dia. El títol és Remunicipalització, recuperant el govern de l'aigua, i comptem amb les experiències de París, de Terrassa, de Ripollet i de Barcelona. La idea és seguir aprofundint en aquesta idea de que la remunicipalització és una tendència que està passant a tot el món i que també ja fa anys que ha arribat a Catalunya i que s'està afiançant amb força. Aquesta mateixa setmana vèiem com el ple de Girona decidia adherir-se a l'Associació de Municipis per l'Aigua Pública, fent així un pas endavant en l'estudi d'aquesta opció, de la viabilitat d'aquesta opció per al municipi de Girona, i sumant-se al llistat de municipis que ja estan estudiant la remunicipalització de l'aigua a Catalunya i que cada dia són més. Jo no penso parlar gaire, així que us presentaré els representants que tenim avui de diferents ciutats. Comptem amb l'Anne Lestrade, que és antiga consellera municipal de París. Va ser la primera presidenta de la companyia remunicipalitzada O de París i és autora del llibre Hi ha un error en el cartell, perquè la guerra contra les multinacionals no és exactament el títol del llibre, és una victòria front les multinacionals. I ella em deia que aquesta sutilesa és important, no? Perquè és important remarcar que estem guanyant aquesta batalla que els hi diuen, no? I que hem de seguir caminant per seguir avançant en aquest camí. També comptarem amb el Jordi Ballart, que és exalcalde de l'Ajuntament de Terrassa i que ens parlarà del procés de remunicipalització de Terrassa, on aquest mes aprovaran el reglament de l'Observatori Ciutadà de l'Aigua, l'Observatori de l'Aigua de Terrassa. Comptarem també amb la Pilar Castillejos, tinenta alcalde de l'Ajuntament de Ripollet, de Serveis Municipals i Municipalització, i per últim amb l'Eloi Badia, regidor d'Aigua i Energia de l'Ajuntament de Barcelona. Jo no em vull allargar més i dono pas a l'Anne, li deixo la paraula. Ella tindrà 30 minuts per explicar-nos les principals lliçons apreses del procés de remunicipalització a París, com ha estat tot el treball que van fer per poder aconseguir la remunicipalització, quines van ser les traves que es van trobar i que els hi va posar Suez, que és una de les multinacionals que gestionava l'aigua abans de la remunicipalització, i una mica quin rol van jugar els diferents actors en tot el procés. Moltes gràcies, Anne.